I com dèiem, avui hem assistit a la presentació del disc del cantant mallorquí Jaume Gordiola. Al seu CD es recullen 17 duets amb artistes tan coneguts com Tomeu Penya o Jaume Anglada. A més, Gordiola oferirà un concert el pròxim dissabte on cantarà amb tots els seus col·laboradors. Pop, rock, bossa nova o balades. Tot aquest repertori musical el podreu trobar al disc del cantant mallorquí Jaume Gordiola. 17 duets amb cantants tan coneguts com Tomeu Penya, Jaume Anglada o Jaume Perpinyà del grup La Musicalité. No hem pogut emmarcar-me amb un estil definit. Llavors, com que he tocat tant de pals en el disc, per això dic que és un disc eclèctic, perquè comença des d'un pop-rock dur i acaba amb una bossa nova, no? I de dins hi ha un bolero, hi pot haver un country, hi ha pop-rock, hi ha balades, hi ha moltíssimes d'estils diferents. Amb quasi 20 anys d'experiència al món de la música, Gordiola ha volgut recollir en aquest CD temes que de manera directa i sincera dibuixen aquest viatge de somnis musicals de l'artista. És com el nen que no he tingut mai i a la fi pues, ha crescut i s'ha vist reflexat amb aquest CD. A més, si voleu sentir en directe aquest treball, teniu una cita el pròxim dissabte, dia 15, al Trull Teatre de Palma. Jaume Gordiola compartirà escenari amb les veus dels seus col·laboradors.